És veritat. Jo i el drac blau érem un de sol. El que em pensava. No m'ho puc creure. En Xu i el drac blau junts. Un de sol. Això sí, és una aposta extremadament perillosa. Si no es fa bé, el drac blau t'engolirà i no podràs tornar a la teva forma original. A diferència dels éssers superiors, en Xu i el drac blau tenen caràcters completament diferents. Suposo que és aquest el problema, oi? Exacte. Si els caràcters del drac blau i d'en Xu són equiparables, sortirà bé. Però si no és així, tu deixaràs d'existir, Xu. Aquella vegada... entenia perfectament tot el que sentia i pensava el drac blau. Però em va engolir i, de fet, llavors vaig estar a punt de desaparèixer. No ho podem fer, això! Per molt poder que sigui necessari, si en Xu desapareix, perdrem tot el que tenim! Té-me-ho raó! Sense en Xu no podrem mai lluitar contra ells! El problema és que no hi ha cap altra manera de fer front a en Rudolf, Buque. Però és que, i si en Xu desapareix, què? Ja ho sé! Per què us penseu que no us ho havia dit fins ara? Noi... És cosa d'en Xu. Quan despertis aquesta força, ni jo mateix sé què és el que et pot passar. Per això no t'hi penso forçar. Encara hi ha temps. Pensa-t'ho bé. Entre la força extraordinària que pot resultar de la fusió entre en Xu i el drac blau, potser podrem derrotar en Rudolf, el líder dels éssers superiors. Però si no aconsegueixen fusionar-se, serà el punt final del nostre destí. És per això que som aquí ara. Què ha sigut això? Ja són aquí. Ja hi hem arribat. Al castell d'Arcàdia Kaiserhofen. És això? És això la base dels éssers superiors? Maro! Escolteu, nois, heu d'estar preparats. Sigueu conscients que segons com potser haurem de saltar al buit. Oh! I com Maro tornarem? Ara no és hora de pensar en això. Pilot automàtic fora. Som-hi! Que estrany! Però què passa? No rebem cap senyal de l'enemic, ara. Que carai! Sigui com sigui, hem de buscar un lloc per aterrar. Rudolf, es pot saber quin em portes de cap? Voleu dir que no els hauríem d'atacar? Si els ataquem ara, segur que els podrem abatre en un tres i no res. No tinguis tanta pressa. La veritat és que seria poc eficient. D'aquesta manera vindran fins aquí i just abans que arribin. No. Em sembla que els esperarem aquí mateix. Què has dit? Després de superar la trampa que els havia preparat i de resistir també als vostres atacs, han vingut cap aquí. Ara vull veure amb els meus propis ulls quina és la font del seu poder. I servirà d'alguna cosa saber-ho? Sí. Però no patiu. Això no canviarà gens ni mica el seu destí. Es pot saber quin em portes de cap, Rudolf? Has tingut mil ocasions per derrotar-los. I tot i així... És això la base dels éssers superiors? És un lloc una mica maro desolat. No baixis la guàrdia, Xu. Sí, ja ho sé. Si ens han deixat aterrar tan tranquil·lament, segur que és per algun motiu. Sí, tens raó. Cap on anem, doncs? Cap allà, que és on hi ha en Rudolf i els altres. Thank you.
Estàs bé, Primula? Sí, gràcies, avi. Perdona, que anem massa de pressa, potser. No, estic bé. Anem. Va, som-hi. Hola! Ah? Fins aquí heu arribat. He descobert els intrusos. Faino! Que doncs comencem? Us menjaré a tots! Va, som-hi, nois! Què penses fer, Xu? Ha arribat l'hora de la veritat. Sí, ja ho sé. Ensenya'm com m'he de fusionar. No ho facis! Si ajuntem les nostres forces, també tenim possibilitats de derrotar-lo entre tots i no t'hauràs de fusionar amb el drac. Xu, no hi ha cap necessitat de fer una cosa tan perillosa. Buque. No ens trobem precisament en una situació tan bona per jugar-nos-la d'aquesta manera. Si em fusiono amb el drac blau, pot ser que desaparegui. Ara que ja gairebé els havien deixat arribar sense fer-los res, segur que t'està bé, Rodolf. En Faguino es desfarà d'ell sense pietat. Les decisions que has pres últimament no han sigut gaire coherents. I tant que eren coherents. Això no és res més que un gran experiment. Un experiment? Et toco, et vull acaronar, però no n'hi ha prou. I tant se val si acosto els dits fins a l'esquena. Fa molt de temps que l'energia no flueix i em pregunto com pot ser. Veig que tot sol estàs patint, no sé.